El metro es un lugar, creemos que es estupendo para esto. El metro está aquí desde cuando existía el mercado del Peix, hace más de 40 años. Y el metro es testigo, va a ser testigo de esta evolución, ¿no? Del mercado del Peix para convertirse en un lugar de referencia, de entornos de investigación, biomédicos, medioambientales, etc. Es muy importante además integrar el transporte público como elemento fundamental de la movilidad sostenible y de la sostenibilidad con proyectos como este. Y creemos que es una oportunidad para compartir este proyecto con estas miles de personas que diariamente están por aquí. El meu pare era peixater, la meva família era peixater i veníem a comprar aquí al mercat del Peix. I per allà, finals dels 70, principis dels 80, jo venia aquí a la universitat i treballava dos cops a la setmana, a les 6 del matí, 5 del matí, al mercat del Peix. I aquesta és la meva relació. I també amb gent de la Pompeu, que ha treballat molt dins de l'àmbit de la Pompeu i que també són de família peixater. Mercabarna és una companyia que en realitat ha assumit les competències tradicionals que des de l'època mitjana tenia una ciutat com Barcelona, que era l'escorxador, era els mercats de peix o el mercat de fruita, i també en aquell cas hi havia el mercat de flors. I el cas d'aquí és molt interessant, perquè aquí en realitat parlarem de ciència, parlarem de salut planetària, parlarem de biodiversitat, i són els nous debats que es produeixen on l'alimentació, que és el que representa Mercabarna, existia i existeix. No? Aquest àmbit de relació és molt educatiu per tots. Vincula espais del passat amb espais nous del futur, usos del passat amb usos del futur. I és extraordinari. L'objectiu d'aquesta mostra és ensenyar el projecte que tenim en construcció en l'antic mercat del Peix, però amb una visió del passat cap al futur. I el sentit que té fer-lo en un passadís d'un metro és perquè tota la quantitat de gent que passa, que és diversa, es pari i miri què és el que s'està fent amb aquest projecte. La universitat sempre ha volgut ser, com tu deies, el motor de transformació de la ciutat i aquesta és una oportunitat més per transformar tot el que és l'àrea de la Ciutadella del Coneixement en recerca i en divulgació. L'objectiu del benestar planetari és centrar-se en tots aquells àmbits o totes aquelles ciències que millorin el benestar no només dels humans, sinó de tot el planeta.